Bé, bon dia a tots. Uh, compareixem en meu Togor, és el director gerent de, de l'Agència de Disciplina Urbanística. Jo fa... No, no fa dos mesos encara que, que fa feina amb nosaltres, però fa feina de valent i amb moltes ganes. Uh, bé, un dels objectius que ens ha marcat aquesta legislatura com a, com a equip de govern ha estat, i ho hem repetit en nombroses ocasions, rellençar uh, l'Agència de Disciplina Urbanística i fer que la agència s'hi disciplina se converteixi en un instrument de protecció al territori mallor, que l'objectiu és aquest. És a intentar, l'objectiu serà en positiu i sortir bé i que no, que no sigui molt en negatiu en el tema de les infraccions, etc. Volen ser un actor i, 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 no, i no posar molt d'entrebans, per tant, hem de fer feina amb això. Per tant, amb aquest objectiu de donar-li eh, a l'agència el que té, han començat amb una campanya d'adhesió d'ajuntaments. Sabeu tots que Falanich i Artà se van adherir ara en el mes de desembre. En aquest moment, Manacó, Mancó, perdó, no Manacó, Mancó, eh, va divendres en el Consell de Direcció la seva adhesió, que després haurà de venir en el ple del Consell de Mallorca, a Leró, Cap de Pere i Solla també fan, fan, els, seus, fan els tràmits. Solla té previst Duron en el seu pla de, del mes de febrer, per tant, a poc a poc eh, hauran duplicat en aquests sis mesos el nombre d'ajuntaments adherits a l'agència. Per tant, són objectius que se vagin adherint. Eh, dins de, dins, amb, aquesta, amb aquest objectiu és important la visualització que fa l'agència de disciplina. És a dir, un exemple és eh, la difusió que varen fer que cap de setmana d'una paralització de les obres. Per tant, intentant que la difusió de la tasca que se fa des de l'agència se conegui per part de tothom. I dins d'aquesta difusió és important la transparència. Crec que és un objectiu de, de govern, però que l'agència ha de posar per davant tot. I amb aquest objectiu de transparència, el que primer que han considerat que havien de fer era explicar-li eh, a tothom quina és la situació real de l'Agència la de Disciplina Urbanística, quina és la situació real que ens hem trobat quan eh, hem arribat a l'Agència la i sobretot que s'ha trobat en, en Tomeu Tugores, el gerent, en el moment que ha començat a, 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 a fer feina a l'Agència. La I la situació real és preocupant i molt. I és que ens hem trobat 1.206 expedients dins els calaixos són 1.206 expedients que eh, tenen acte d'inspecció aixecada, però que són el que tenen, acte d'inspecció aixecada. A partir d'aquí no s'ha fet cap tràmit més, ni s'ha iniciat l'expedient sancionador, ni s'ha iniciat l'expedient de, eh, de, de demolició, de, de, de restabliment de la legalitat urbanística. Per tant, són números molt, molt preocupants si els comparem amb els números d'expedients que, per exemple, se varen eh, iniciar eh, en el 2015, que dit de memòria i m'ho corregirà en, en to meu, crec que varen ser 40, 40, 40. Per tant, és a dir, comparau unes dades en les altres, 40 expedients tramitats en el 2015 contra 1.206 expedients que mos han trobat i que tenim damunt la taula. L'agència de disciplina se posa en marxa en el, 2002, en el 2009, com tot sabeu. Ja cap a final d'any, comença les seves tasques i comença, i comença a tramitar el funcionament en el principi, quan poses un, un instrument en marxa sempre es complexa, -se. en el 2010. La velocitat de creuer tocaria haver-la a partir del 2011, que era l'any òptim per començar a tramitar d'una manera més o ràpida. Uh, D'aquests 1.200 expedients, 560 són anteriors a l'any 2009, a l'any de posada en marxa de l'Agència de Disciplina Urbanística, de quant el consell exercia les seves competències um, en disciplina. Per tant, els dic que aquest número són preocupants, però a part d'aquest número n'hi ha d'altres que també... Um, generen, a part de l'activitat diària de, de les les tasques que ha de fer, d'inspecció, anar complint tot el seu pla d'inspeccions, els ajuntaments ja adherits, els ajuntaments que s'han adherit, jo crec que li han de donar una resposta correcta a tots els ajuntaments. L'agència eh, té, va aprovar, quan se va posar en marxa, un índex IQA, que és l'índex de qualificació d'actuacions. Aquest índex el que fa és analitzar aquella inspecció que s'ha fet, veure eh, en quin tipus de terreny eh, s'ha fet, quins són, quines són les obres que, que s'estan fent, quina, si hi ha reincidència per part de l'infractor o no, i se valoren. I a partir d'aquests índex i QR, eh, i perdó, s'actua. Quan més alt tens síndex, abans se tramita aquell expedient. Eh, aquests 562 expedients que han trobat anteriors en el 2009 no tenen si ho ha eh, analitzat. Per tant, el primer que farem en aquest moment serà analitzar si ho ha d'aquests 500 expedients per començar a actuar. Són expedients que no estan prescrits, és a dir, malgrat tot ha passat el temps, però no han prescrit perquè estan en zones, en ell. i ARIP, que eh, són zones a les quals no se'ls aplica la prescripció. Dant ara s'analitzarà aquest índex i se posarà en marxa eh, uh, el tràmit de, de que després en Tomeu vos explicarà com s'anirà fent. En el mateix temps, d'aquests 1.200 eh, uh, sis expedients, també hi ha 150 ordres de demolició a reiterar. És a dir, 150 ordres de, de demolició ja dictades, ja fermes, però que han quedat aquí en la resolució administrativa i que no han tingut una passa més. Aquestes 150 ordres ja fa tres mesos que el Consell de Direcció de l'Agència, a poc a poc, va duent expedients de reiteració d'aquestes ordres de demolició. Amb aquesta reiteració, les ordres de demolició, el que li plantejam a l'infractor és que de forma voluntari torni, que de forma voluntari faci ell la demolició, iniciï l'expedient de demolició per tal que eh, no entri en joc les eh, multes coercitives que és una vedat que m'ordona la llei del sol i el que amb aquestes ordres de demolició reiterades li anant dient als infractors a partir d'ara si de manera voluntària i en el pla que ara tenir en el seu moment dos mesos eh, normalment però amb, a vegada, eh, amb altres ocasions un poc més de temps tres mesos hi ha algunes però normalment dos si en dos mesos tu no inicies el tràmit de demolició de la infracció S'agència començarà a imposar sancions, eh, començarà a imposar multes coercitives, és a dir, fins a un màxim d'un 10% de l'import de l'infracció i durant 12 mesos. Per tant, eh, amb aquest aspecte, eh, assenyalar que s'agència de la qual s'agència eh, de disciplina de Mallorca va agafar com a exemple va ser la de Galícia i en el mecanisme de les, de les multes coercitives Eh, estan amb una efectivitat que ronda el 90% de demolició de, de, de demolició voluntària de ser infraccions urbanístiques. A més de tot això, de ser 1206 de 750 ordres de, de demolició, tenim 79 recursos d'alçada per resoldre. Recursos d'alçada des del 2012 per resoldre tots. S'ha fet agreujant d'aquesta resolució de recursos d'alçada que no s'ha fet és que a tots aquests expedients, en aquests 79 expedients, no han pogut iniciar ni l'expedient de demolició ni l'expedient de recaptació. Per tant, el Consell de Mallorca fa 3 anys que no cobra res d'això i tampoc cobra interessos, perquè fins que no iniciem la recaptació, tampoc començarem a cobrar interessos damunt d'aquestes sancions. Duim un retrat de tres anys dins la recaptació i dins la demolició. De fet, la legislatura passada no se va fer cap demolició per part de l'agència de disciplina. El darrer pla de demolicions de l'Agència de Disciplina Urbanística és un pla que es va posar en marxa en el 2008 i que es va començar a executar en el 2010 i en el 2011, però que tenim a l'aire. Uh, ara vos deixaré amb en Tomeu Togores, que vos explicarà de quina manera uh, intentarem fer front uh, a tota aquesta situació complexa i administrativament Eh, complicada, però bueno, que esperen que entre tots en, en puguen sortir. Gràcies. Bé, bon dia a tots. Bé, com, com, ja, ha comentat, com ja ha comentat la consellera, eh, realment a l'agència han ha constatat molta, molta feina pendent, eh, molt expedient pendent de tramitar i per tant a partir d'aquí eh, s'ha de planejar un, un pla de xoc, un pla de xoc per fer, per fer front a aquesta feina pendent. Estan parlant, per una banda, com ha dit la consellera, de 1.200 expedients pendents de tramitar, és a dir, amb acta d'inspecció aixecada, però que no s'ha tramitat ni l'expedient sancionador ni l'expedient de demolició, 150 demolicions pendents d'executar i eh, 79 recursos d'alçada pendents de resoldre. Per tant, com ja vos podeu imaginar, eh, això és sobretot feina jurídica. És a dir, fa falta reforçar eh, el personal jurídic, eh, el cos de juristes de l'agència, i en aquest sentit ja el que hem previst és, per una banda, eh, tenim tres places de jurista de l'agència que ja estan creades en plantilla i estan dotades econòmicament, per tant, la planificació és cobrir-les el abans possible, dins els pròxims eh, dos o tres mesos, i a part eh, crearem eh, sis eh, places noves, sis incorporacions noves també de personal jurídic per donar sortida eh, en aquests expedients. Per altra banda, la tramitació d'aquests expedients eh, també generarà més tasca d'inspecció perquè quan se tramita un expedient els inspectors d'obres han d'anar a comprovar si s'han fet més obres, si s'ha executat la demolició i per tant també incorporarem dos inspectors d'obra nous, eh, també que ja estan previts a la plantilla de l'agència, però que, que no estan incorporats. Per tant, les mesures de xoc per, per donar sortida en aquesta feina és, per una banda, la incorporació de més personal i, per altra banda, eh, ser més eficients amb el personal que tenim. Eh? És a dir, enduïm un ritme de tramitació d'uns 30-40 expedients eh, anuals amb el personal que hi ha i és un ritme que també és, és millorable i per tant també incidirem en aquest tema de ser més efectius amb, amb el personal que tenim i per tant donar sortida eh, a més expedients. Després un altre tema important a comentar és eh, un protocol d'actuació urgent que hem posat en marxa per paralitzar les obres que estan en curs d'execució. Aquí hem de tenir en compte que realment la disciplina urbanística és verdaderament efectiva quan s'aconsegueix que les obres s'aturin, se paralitzin, quan ha començat la seva execució. Realment és la millor solució tant per l'administració com finalment també per el propi infractor. De fet, una vegada que l'obra ja està acabada, encara que l'administració llavors imposi una sanció, ordeni una demolició i l'executi, eh, això du molta més feina que la que du paralitzar l'obra en el principi quan s'està iniciant. I en aquest sentit, eh, fins ara, a l'agència, eh, quan se detectava una obra en curs d'execució, l'ordre de paralització de les obres no s'adonava fins que no s'iniciava l'expedient i a vegades aquest inici de l'expedient se podia retardar setmanes o mesos perquè, degut a l'acumulació d'expedients que hi havia, eh, els expedients s'iniciaven d'acord amb la gravetat de la infracció. Per tant, ara se vol impulsar una actuació ràpida per qualsevol obra en curs d'execució que se detecti. És a dir, el que se vol fer és que els inspectors d'obres, el mateix dia que se detecti l'obra, acudeixin eh, en el lloc de les obres, se faci de forma immediata el decret de paralització de les obres, se comuniqui immediatament en els propietaris i transcorregudes 48 hores, que és el termini legal que se té per paralitzar les obres, els inspectors facin una nova visita i en cas que les obres no s'hagin paralitzat voluntàriament, se faci el precinte de les obres i fins i tot se pot arribar en el cas de que davant d'una reiteració en la falta de paralització de les obres com per exemple la possible rotura d'un precinte se pot arribar fins i tot a denunciar aquesta actuació davant la fiscalia. Per tant ara mateix aquestes doncs, són les dues grans línies d'actuació que posem en marxa uh, un pla de xoc per treure la feina pendent i aquest protocol d'actuacions urgents per paralitzar les obres que estan en curs d'execució.